hem set tota la vida de pagès i els meus pares tenien vaques de llet i vedells d'engreix i bueno, jo havia treballat una època i tot això, però no m'acaba de convèncer. Els cabells són molt grossos i el tema de maneig de l'animal i tot no era molt difícil. I bueno, vaig començar a mirar aviam què fer, una cosa i l'altra, i això més o menys va ser el meu projecte de final de curs. Vaig estudiar de pagès en una escola agrícola i va ser, no era ben bé així, però més o menys això. Vaig idear-me jo mateix aquestes cosetes i em plantessin més o menys dins del pressupost i això, i em va quedar una cosa molt maca. Bueno, la diferència d'aquests pollastres amb els que trobes al supermercat o els convencionals és que els convencionals de vida més o menys tenen uns 30 pocs dies i aquests en tenen cap a un centenar. Més o menys va entre els 95, 105 dies. Si algú en vol algun una mica més gros el podem allargar fins al que digui la gent. I, també hi ha molta diferència amb sobretot el que mengen. Aquí mengen tot 100% gra i les pastures, com veieu aquí, el que troben. I, això és que la gent, restaurants i gent que hi entén ho valora molt bé, perquè se prova aquests i deixen de fer servir el que estan fent servir i mengen aquests. Són uns pollastres que han estat corrent tota la vida i sempre estan a fora, no tenen mai la porta tancada, l'aigua sempre fresca i neta i són tal com s'havia fet abans. Clar, el complicat d'això és la comercialització. Costa arribar al client final i trobar la manera que es coneguin i tot això. Però un cop això està fet ja va sol. Però, clar, si pogués trobar la manera de poder arribar directament als consumidors del dia a dia de casa, clar, m'aniria molt bé perquè podies créixer. Una de les solucions que hi veig és a través de vosaltres, amb Socium. De seguida em veu ficar en contacte amb nosaltres i de seguida vaig trobar que era una idea curiosa perquè arribes allà on volem anar nosaltres, és al particular,